Ahir la unitat mòbil va arribar a Prades i ho va fer per la Porta Grossa. Escolta'm, no, que no gossa, eh? Ah, no, grossa. Grossa. Com la grossa. Escolteu. Va cap a l'esquerra. Home, espera't, Àngel, cap al costat. El barranc, que van al barranc. Que no li espara, Mira, Àngel, la negra, Àngel. Us recordo que el divendres farem el programa d'1 a 2 des de la sala d'actes de l'Ajuntament de Prades. Us hi esperem a tots. Saludem en Can Elies, bon dimarts. Bon dimarts, com esteu, companys? Molt bé, ara millor. Ai, estic tan content, sí? estic tan content, Per què? estic tan emocionat, perquè per fi en aquest programa s'ha valorat el meu... Bé, la meva vessant com a artista, la meva vessant com a cantant, la meva vessant com a nina, podríem dir. Correcte. Jo també vaig néixer cantant. Sí. Després d'aquestes setmanes i aquests mesos amb vosaltres al programa, avui he escoltat per primera vegada i estic emocionat que Però soc... estàs afònic avui, estàs afònic. No, Mariola, és que estem entrant per ADSL i a vegades la veu surt una mica més ronca, carinyo. Sí, clar. No passa res, estic descansat, vull dir, dormo, m'entens o no? Aquí, com diu la cançó de Prades, m'he fet amic de tothom. On has dormit avui? Doncs avui hem dormit a un dels hostals que hi ha aquí a la plaça. Què vols dir, Amb el David Mendoza, ja saps que anem dos. Sí, saps? sí. Perquè, clar, si el David Mendoza no hi sigués, jo no sonaria. No hi sigués, molt bé. Li podries dir hola, també, al David Mendoza, algun dia? Sí, jo i tant. Caben Hola, dos, Mendoza. Digue-li hola, digue-li Dos i hola. l'antena, eh? Hola, Mendoza. Hola, Àngel. Molt bé. Ja està. Escolta, Bé. no el facis parlar gaire perquè em penso que igual et podria robar el lloc al Mendoza, eh? Bé, doncs ens intercanviem els llocs una temporada, no passa res. Soc multifuncional, ho puc fer, eh? Clar, Són molts anys de ràdio, És del Partido Tolerante. Avui estic emocionat perquè aquí a Prades m'he trobat amb un home que durant la prèvia, atenció al que us estic explicant, Lo de de Trassi por Champions del delante. Barça-Benfica, No, res, Partido Tolerante, digues. Què? Per favor. Què? A veure, durant la prèvia de Champions del Barça-Benfica, en directe al Camp Nou, i en directe, atenció, durant la transmissió d'en Puyal a Catalunya Ràdio... En Puyala? Escolteu? En Puyal. Ah. He dit Puyala? Sí, en Puyala, perquè fes amb aquest to de ràdio, en Puyala. En Puyal. Sí. En Puyal, que és molt complicat arribar a la cabina des d'on es retransmet un partit de futbol. Sí, és complicat. Doncs atenció, que és el que va fer un habitant Però això precisament li valorem molt, eh? Escolteu. Me'n diu el Joan Gelabert, hi ha un senyor aquí a la porta que ha passat tots els controls de seguretat. La indicació de no passeu i no vol marxar sense entrar a la cabina. I aquest senyor arriba ara aquí al meu costat. Hola, bona nit. Soc Antoni Anselmo Pons, soci del Barça de fa 20 anys ja, i productor de patates de Prades i el president de la Indicació Geogràfica Protegida. I he agraït molt la bona propaganda que ens vas fer i t'he portat una bossa perquè, com a agraïment... Hauríem de donar fe que vostè i jo no hem parlat mai a la vida, ni personalment ni per telèfon, que és no la ens primera... coneixem, i que fa un minut que no sabia qui era vostè. No, exacte. És a dir, que això que hem dit és rigorosament autèntic. Això és una propaganda Escolti, sense ànim de lucre, patates de Prades. És un crac, jo ja me n'he fet fan, l'hem de presentar tots els honors. Avui en directe des de Prades, l'home que ha superat tots els controls de Can Barça per parlar amb en Puyal, el defensor número 1 de les patates de Prades, i un home que ho fa tot amb la patata, i amb tanta patata a la boca només pot dir una cosa. Posa'm música, Cesc! Si és evident que l'home ve de la patata... Avui us presento, demano un aplaudiment per ell, per Antoni! Bravo! Toni, bon dia! Hola, bon dia a tothom. Escolta'm, som molt fans teus, ja, perquè tu ets un d'aquests homes que et vas aconseguir entrar a la cabina de retransmissió de Can Barça. Com tu vas fer això? Pues normal, com habitualment entro a tots els partits, amb la bossa a la mà i anar tirant amunt. A veure, expliquem-ho bé, Toni, perquè tu portaves una bossa de 3 quilos de patates. Sí, exactament. Bueno, a veure, que no lies, estàs dient 3 quilos com si fos allò, saps? Com si fossin 100. A veure, 3 quilos. Mare Noel. 3 quilos de patates! 3 quilos? Vas pujar fins a dalt amb 3 quilos de patates! Home, aquí... A veure, 3 quilos de patates. Home, és Can Barça, Toni, tu estàs d'acord amb mi que és complicat, això. 3 quilos de patates a Can Barça! Àngel, tu Què? que te n'en rius molt, proveu de fer això, proveu de fer i veure si és tan fàcil. Molt bé, Toni, aquí m'has agradat, sí senyor. Ahir vaig anar a comprar 3 quilos de mandarines i vaig anar a Barcelona amb 3 quilos de mandarines. Res. Antoni ho ha fet molt bé. Gravarem, enregistrarem un vídeo com l'Àngel Llàcer entra a Can Barça amb 3 quilos de patates Què? i a veure si pot passar tots els controls de seguretat. Amb 3 quilos de patates! Toni, no et van dir absolutament res, els de seguretat de Can Barça? No, vaig anar passant tots els controls normal, no em va dir ningú res, doncs jo anar tirant amunt, i clar, jo estic al gol sur, per entrar a tribuna doncs vaig intentar saltar la valla i buscar la cabina del Puyal. El que ha dit ell, quan vaig arribar allí, diu no passeu, però dic si no passo no puc entrar. Diu, ara que he arribat fins aquí, obro la porta i cap dins. Molt bé.
a més, en Toni té un missatge per una persona de Catalunya Ràdio. A veure. Demanaria, sisplau, una música institucional perquè, Toni, un missatge per qui? Per una noia que m'ajuda molt a triar les patates, ella no ho sap, és la Mònica Terribas, que estem escoltant-la jo 5 o 6 hores diàries, no m'hi poso tan matí com ella, jo, però doncs mentre trio les patates l'escolto amb ella i tots els demés, i doncs m'ajuda amb la veu a triar les patates, que és una feina bastant avorrida i de molta paciència. És a dir, el titular seria Mònica Terribas t'ajuda a triar les patates. Exacte, fa companyia. Molt bé. M'has donat una bossa per ella que li he de fer arribar a Catalunya Ràdio, eh? Exacte. Una bossa per la Mònica. 3 quilos de patates per la Mònica. Home, demà li donarem. Suposo, si no m'ha fallat l'horrecader, avui ja suposo que ja els hi han arribat, però per assegurar-me, ara ens hi dono un altre. Però que no li arribin amb ella, que ens arribin nosaltres i nosaltres demà li donem amb ella. Per tu també n'hi haurà, si en vols. Patata! Oh, que està de règim, No, deixa. No, ja no estic de règim. Ah, ja no? Ja està. Ja torna la bona vida. No, i tant. Escolta'm, què farem la prova amb l'Antonio? Sí, senyor, ella ens ajudarà a fer la prova. Qui va perdent, la Carme o la Mabel? Va perdent la Carme, amb 5.300 punts, perquè la Mabel en té 6.200. Molt bé, Carme, doncs des d'aquesta connexió Prades-Andorra m'hauries de dir quants punts t'hi jugues a que Antoni esbrinarà o no la cançó que tocarà en Manu. T'hi pots jugar màxim 1.000 punts. Doncs me jugo 1.000 punts. 1.000 punts, a que sí o a que no? Que no. No. A que no la sabrà? Per tant, tu has de jugar-te'n a que sí. La que sí, també 1.000. 1.000, doncs vinga. 1.000, molt bé. Toni, estàs preparat? El rei de la patata, a punt d'escoltar aquesta cançó que ens toca ara mateix en Manu Guix. Què és això? No en teniu ni idea, Quina versió més curiosa, Manu. Us he pillat a saco, eh? Però Sí? tampoc no cal que et passis. Què Home, és una versió molt peculiar, Posa eh? difícil. Home, I l'he canviat tota l'harmonia. Bueno, és que clar, que canvies tota l'harmonia, és una cançó que no es reconeix. Has de pensar ràpida. Però ajuda'm una miqueta, Manu, és que és impossible. Ara t'he de posar els acords normals. Home, una miqueta. Una miqueta. Jo no sé quina és. Home, és que Ai, més fàcil... avui... Més fàcil? Jo no sé... No puc. Jo no sé què és això. Toni, com ho tens? Més fàcil no puc. Carme, has jugat molt bé a la contra, perquè jo de música, com no em posessin l'himne del Barça, ho tinc molt malament. Ah, o sigui que no ho sap. A veure si els nens del públic ho saben, a veure. A veure. Ha perdut, ha perdut. Però... Hi ha una nena que diu que sí. Hi ha algun nen del públic que sàpiga quina és aquesta cançó? Pa, pare, pa, pa, para, pa, pa. Pa, pare... ni la Va! És el borriquito de Paret. Jo sé más que tu. Està claríssim. Molt bé. Quina versió, de la rumba, aquest jazz. Sí, gràcies, Canalies. Toni, Gràcies, moltes Antonio. gràcies. A vosaltres. Vinga, nosaltres fem una pausa i de seguida tornem aquí als optimistes. Què tens, nines? Sí, tinc nines. M'ha agradat molt aquest concepte, l'hauríem d'estudiar. Això de fer l'amor amb cascos. Sí. Ho estudiarem. Val. Dit En el això, teu cas és millor un casc, en singular. Per què? Bueno, no perquè pots prendre mal. Que ets tan petit. Clar, Que deuen fer posa't un Em casc. podreu conèixer en molts registres, però mai em coneixereu al llit. Sí. Dit això, Casc i micro. abans d'esperar-vos... Sí, dos. Abans d'esperar-vos el divendres des de la sala d'actes de l'Ajuntament de Prades, com estaves dient, et presento una nova nina. Home, jo diria que potser no és la millor de totes les que escoltarem aquesta setmana. Home, ja Escolteu t'estàs vosaltres carregant? mateixos. Home. No, home... bé. Escolta. Ho escolteu, a veure què en penseu. A Es diu veure. Cristina. El gall i la gallina estaven al balcó. La gallina està dormida i el gall li fa un petó. Bufonoi! Clar. Escolta, doncs a mi m'ha agradat força. Què vols que Sí, et t'ha digui? agradat? Home, com a nina, no ho sé, però a mi m'ha agradat. M'ha caigut molt És simpàtica més i ho ha aviat fet molt nino, bé. no? Sí, això és el més important. Ja sabeu que per participar en aquest concurs, sobretot el que fa falta és optimisme. Oh, i tant. L'escoltarem demà. Ah, per cert, Què? abans d'acabar amb aquesta connexió, Sí. us deixo una pregunta a l'aire que m'haureu de contestar demà. A veure. Molt curta, però penseu-hi bé. Digue'm. Veure, Com lligueu habitualment? amb les popes. No, però no m'ho digueu ara. Ah, Demà, a la connexió us la tornaré a fer. Penseu bé la resposta. Com lliguem?
Com lligueu habitualment? Jo ja ho sé. Jo també. Trucs per lligar. Jo també, perquè ja sé com lligues tu. Però demà ho Molt direu bé. en directe. El Manu pagant. Jo... Pagant? Posa un Es piano a la batussa? teva vida. No. No, el Manu posa un piano, ja està. Clar. El Manu porta... Piano, somriures... Ell porta un piano sempre darrere el cotxe. Sí, però segons com fan els del piano, I dius, calla, anem a l'U de gas? Vinga, jo entro amb el piano. Tecla amunt i tecla avall, tu. Parlem demà. Molt bé, guapos. Fins demà. Adéu, Galies. Un petó, adéu. A la comarca del Baix Camp hi ha una vila d'allò més nostrada que es dedica a conrear castanyes i avellanes. Al voltant hi passa un riuet, afluent d'un riu gegant, que quan fot molt fred els peixos queden congelats. En aquest poble de Prades descobriràs un nou món. Pots fer-hi llargues estades i fer-te amic de tothom. La gent és d'allò més alegre i són optimistes com cal.